Platges com aquesta, la de la Malvarrosa, situada al nord del port de València, estan experimentant un notable procés de creixement. I al mateix temps, les platges ubicades al sud de la ciutat, així com també l'Albufera, han entrat a una fase regressiva. Assistim a la manifestació que la Comissió Ciutat-Port ha convocat avui front a la mateixa seu de l'Autoritat Portuària de València. Estem front a una representació gràfica que heu preparat per a entendre bé com serà aquest megaprojecte de l'ampliació del port, si és que arriba a executar-se. Per on comencem? Bueno, això és una pancarta de la ciutat, n'hi ha diverses, per les rodalies del port. És un plano en l'escala parcial del port on es veu la marina i on començaria l'ampliació sud cap a baix, la que va tancar les platges de Nazaret. I l'ampliació que se vol fer ara seria aquella d'allà... Que és la part que heu afegit vosaltres. És la part que hem afegit a la cartelera. I aquest plànol representa a escala la superfície d'ampliació que se vol fer per als contenidors. Té una superfície de 146 hectàrees, el que representa una superfície equivalent a 146 camps de futbol. I ara mateix el que n'hi ha construït és el dic de recer, el dic nord. El dic nord és la banda blanca que n'hi ha per damunt dels panells i el llistonet de fusta que n'hi ha al costat. I això és el dic que està fent que les corrents marines se tapen, no continuen el seu trajecte natural per a fer aportacions de sorra a les platges del Saler que estan retrocedint, per exemple. Volem que aquest projecte no s'aprove perquè tindrà unes conseqüències bestials de tipus ecològic amb el retrocés de les platges del sud, el risc possible de sanilització de l'Albufera, tota la contaminació ambiental que produirien i aquest trànsit de vaixells que s'incrementarà, perquè estem parlant de quasi triplicar la capacitat d'emmagatzematge de contenidors del port de València, i no només tindrà també unes conseqüències a nivell d'infraestructures necessàries que hauran de construir-se al voltant del territori, continuant amenaçant l'horta i els espais naturals que ens envolten. Volem que se paralitzi aquest projecte i demanem que s'enderroque el dic nord que està construït. És que, a més, Javi, no tot ocorrerà mar endins, sinó que al voltant de tota aquesta gran estructura del port fa falta una altra estructura que l'envolte per a poder arribar al port. Efectivament, per això ara s'està parlant d'aquest, entre cometes, corredor mediterrani, però que en realitat el que amaga són accessos nord per carretera, ampliació de la B30, de la B31, de la B21, que ara mateix està en obres i s'ampliació, i són infraestructures terrestres que també se carreguen a l'horta, desfan el territori i són una desfeta medioambiental i un focus de contaminació per a la ciutat de València, que el seu valor és un valor del seu paisatge, del seu medi ambient i de les seues característiques que li envolten, l'horta periurbana i el parc natural de l'Albufera. No hi ha una declaració ambiental al respecte? Pues n'hi ha una declaració ambiental que ja té quasi 20 anys, totalment obsoleta, que no complís cap estàndard ecològic actual, que considerem obsoleta perquè el projecte s'ha modificat amb respecte a aquesta declaració ambiental que considerem caducada per les fases en les que s'ha anat fent fins al moment l'ampliació, que només és el dic nord, i estan els tribunals. Ara mateix estan l'Audiència Nacional, ens han acceptat una denúncia que la Comissió Port ha fet perquè considerem que la pròpia autoritat portuària no pot decidir si aquesta declaració ambiental d'aquest projecte que ell promou, ell és jutge i part per a decidir que ell pot acceptar aquesta declaració ambiental. I el model hauria de ser decidit per la pròpia ciutadania, que hi hagi mecanismes de participació real i de decisió real de la ciutadania, perquè això és un port que ens afecta, és una obra que ens afecta a tots. A banda, les decisions sobre l'ampliació del port les pren l'Estat, tant el Ministeri de Medi Ambient com l'autoritat portuària, depèn totalment de l'Estat, i el propi Aurelio Martínez ha dit moltes vegades que València és el puerto de Madrid. Aleshores, això és una cosa que la ciutadania de València i del territori que l'envolta hauria de decidir quin port vol i quina ciutat vol. Bé, moltíssimes gràcies i tant de bo seguim amb un model que preserve la salut, la nostra, i la salut ambiental. Gràcies. Gràcies a vosaltres.